Al vespre, demà de matí a les 11:29, entrarà la primavera, una primavera que durarà fins dia 21 de juny. Hem de recordar també que diumenge que ve es canviarà ja l'horari i passarem a tenir l'horari d'estiu. Hem de parlar també d'aquest temps que han tingut ja ben primaveral durant tot el cap de setmana, tant ahir com avui, ben poquets nígols que han tingut. I vaja, un cap de setmana molt plàcid, amb temperatures baixes de vespre, però això sí, de dia, molta placidesa i temperatures ben agradables. Repassam les fotografies i començam amb aquesta espectacular, la sortida de sol d'avui des del Puig de Sant Reus, el terme a l'esquerra veig el Santuari de Gràcia, el sol que s'aixecava ja entorn de les serres de Llevant, amb aquestes boirines que hi havia al dematí de prest. Anant ja cap a la serra de Tramuntana, cap a Andratx, a Rajolí, amb aquestes gatoves ja florides, anant cap al Puig de Serrateta, 1.113 metres d'altura, mirant cap als embassaments i també cap al Puig Major. A Porta Colom ara, i és que de fet al migdia s'ha mogut un poquet de vent que pràcticament arribava als 40 km per hora. A Cala Ratjada avui amb una temperatura també ben agradable, 20 graus de màxima. A Laió, en aquest cas també el cel ben clar a Menorca, i parlàvem sempre de la situació marítima molt plàcida, però que en el cas del nord de Menorca estava un poquet més mogut que no la resta de les illes, i és que de fet hi havia ja maró i encara demà continuarà amb aquestes zones entorn del mig metre. En canvi, cap a la costa sud, a Vinçafulla, estava realment encalmada la situació marítima. No ens feim gaire enfora, Vinicalaf, també la costa sud menorquina, i ara anem fins a Artà per veure la zona d'Escaló, colònia de Sant Pere, Betlem, com també hi havia aquesta tranquil·litat. Ara cap a Pollença, la Punta Galera, al fons, i seguim a la badia de Pollença per al municipi d'Alcúdia. I el que ha passat el cap vespre era que s'han format aquestes ennigulades a damunt de Mallorca, han estat els únics nígols que han tingut durant tot el cap de setmana, i així ens ha enviat aquestes fotografies vistes des de diferents indrets, sempre amb aquest tals de nígolat que amb el pas de les hores s'han fet un poquet més espessos. Acabam amb aquesta fotografia des de la badia d'Alcúdia. Bé, repassam les temperatures màximes que de fet avui han quedat, si fa no fa, com les d'ahir, per damunt dels 20 graus en general, i de fet arribaven els 24 graus a Sa Pobla, 23 en el cas d'Artà, a Eivissa Vila se quedaven amb una màxima de 21 graus, igual que també a Sant Francesc, 22 a Cala de Bau, 21 a Sant Carles, 20 a Sant Lluís, 23 per exemple a Porreres, 22 a Manacor o també a Llucmajor. Imatges del satèl·lit Meteosat que ens mostren com pràcticament tot el dia han tingut el cel ben estirat, però sí que cada vespre s'han format aquestes ennigulades, i és que demà ens passarà un poquet d'aire fred amb altura cap al sud de les illes, però vaja, això no ens afectarà gaire. I és que la previsió indica encara aquest temps anticiclònic, l'única cosa que tindrem serà aquest embossament, aquest aire fred que tenim amb altura, que farà que tinguem algunes ennigulades més, i després haurem d'estar pendents en aquest front que a partir de demà vespre comença a entrar a la península, i aquí arribarà dimecres i farà com a mínim que baixi el termòmetre, i també ja en vista final de setmana parlarem de precipitacions que podrien ser destacables entre divendres i dissabte. De moment, demà encara un temps tranquil, marcat per aquestes ennigulades altes, també mitjanes, sobretot més abundants al dematí, temperatures mínimes que pujaran respecte a les que han tingut el cap de setmana, però màximes que quedaran, si fa no fa, com les d'avui, entorn d'aquests 20 graus. A Mallorca es podrien formar boires, com ha passat aquests dies, que es desfaran a primeres hores del dematí, després quedarà un dia entrenyinat, entelat, estones més entelat, també pensant que serà sobretot el dematí el que ha vespre més estona de sol. La temperatura, la mínima, pujarà respecte a la d'avui. Avui hem tingut qualque petita gelada puntual, i de fet demà pensam que això no es produirà. Mínimes en torn dels 5-6 graus, sí que allò més fred podríem parlar de mínimes en torn dels 3 graus, però després de dia
Novament un temps molt agradable amb termòmetres que oscil·laran entre els 22 i 24 graus. El vent serà de llevat a tota la costa sud i de ponent, però en canvi entrarà mestral en el nord de Mallorca. I també aquest mestral afectarà a Menorca, un mestral que en conjunt serà fluix, però que farà que encara continuï aquestes àrees de maror. També parlarem de nígols alts, també mitjans, moltes estones que se veurà el sol perquè són nígols bastant prims, termòmetres novament entre 20 i 22 graus. Situació marítima encara tranquil·la, sobretot a Eivissa, Formentera, bona part de Mallorca, qualque redol de maror cap al nord de Mallorca i sobretot de Menorca, on és entorn del mig metre. Per a la resta, situació marítima ben tranquil·la, ones de 20 a 30 centímetres, marejal, i sempre el que parlàvem, llevat a les Pitiuses, també bona part de Mallorca, entraria mestral a Menorca. A banda de previsió, pels pròxims dies, hem de parlar de dimarts. Baixaria un poc la temperatura cap al nord, sobretot Menorca i també al nord de Mallorca. De fet, bufaria un poquet de vent de component nord. També faria que parlarem ja d'àrees de forta marones que estarien entorn d'un metre i mig. Això seria de manera puntual i momentània. També a partir de dimarts cap vespre es tornaria a entelar. Aquest cel, nígols que seran més destacables dimecres, aniran passant bandes de nígols alts i també mitjans. Tornaria a refrescar en vista a dimecres 2-3 graus respecte avui. I ja per dijous el cel estaria més ennigulat, dijous cap vespre i també dijous a vespre es podria produir qualque petita precipitació, molt poca de cosa, però sí que ja parlaríem d'un cel bastant més encapotat. I en vista a divendres i també dissabte sí que es presenten precipitacions, es forma una borrasca entorn de les illes, sobretot cap al sud de l'arxipèlag, que podria fer que tinguéssim precipitacions destacables. De moment, vos deixem amb més fotografies, sobretot de la situació marítima tan plàcida que teníem. Vagi bé, adeu. That Pierre did truly love La Mademoiselle. Now that the young Monsieur and Madame had rung the chapel bell, sailors.